inaugural avui. Haig de dir que per mi és un plaer presentar-lo, perquè, bé, en primer lloc, haig de dir que és la primera persona, amb la, una de les primeres persones amb les que vaig començar a treballar en un projecte internacional, i bueno, li tinc un gran apreci, tant com a com persona com a professional. Professionalment puc dir que caldria destacar la seva professionalitat i sobretot la seva immensa capacitat de treball. Bé, la carrera d'en Jean Van Dyke des dels seus inicis ha estat basada sobretot en l'àmbit, en els estudis, en l'àmbit de la prevenció de la delinqüència i l'assistència a les víctimes. Ha desenvolupat les seves tasques professionals en càrrecs com la direcció del Centre de Documentació i Recerca i el Departament de Planificació de Polítiques al seu país, als Països Baixos. Ha estat reconegut al seu país com una de les persones més influents en les polítiques de prevenció del delicte i d'assistència a les víctimes. Com a càrrec important va assumir 1998 el càrrec d'Officer al Centre Internacional de Prevenció de la Delinqüència de Nacions Unides a Viena. Com a resultat d'aquesta feina a Nacions Unides va donar lloc o va participar molt activament a la Convenció de les Nacions Unides contra la Delinqüència Organitzada Internacional. Va ser cofundador de l'Organització Nacional d'Assistències a les Víctimes al seu país. Ha estat fins l'any 2000 president de la World Society of Victimology. Jo m'atreviria a dir que la consolidació professional d'en Jean Van Dyke a nivell internacional ve donat per la seva cofundació juntament amb Pat Matthew i amb Martin Quilias de l'enquesta internacional de victimització, una enquesta que ha tingut 5 rondes i amb les que ell ha participat molt activament. Per aquesta feina, pel seu lideratge continu amb aquesta enquesta internacional, ha rebut el Premi d'Estocolm l'any 2012, que fa especial il·lusió perquè és una mena d'Òscars als criminòlegs. I bueno, quant a publicacions, realment una llarga llista, més de 80 articles en revistes de reconegut prestigi, 50 llibres en col·laboració, 90 capítols a llibres. Destacaria un dels seus últims llibres, que és The Work of Crime, va ser publicat en 2007. Ara crec que està preparant la pròxima edició, una edició que nosaltres el recolzem perquè la publiqui també en espanyol. I bé, el currículum d'en Yang és molt, molt llarg, he intentat resumir el màxim possible i passem ja a la seva presentació, una presentació que crec, del meu punt de vista, crec que us agradarà. És molt interessant, donat que presenta resultats d'un estudi en el que es barreja amb metodologia quantitativa i qualitativa. I bé, li dono pas pels detalls. Thank you, Antonia. Moltes gràcies, Antonia, per aquesta presentació que gairebé he pogut entendre. Soc Jan Van Dyke, soc d'Amsterdam, dels Països Baixos, i entenc que la majoria de persones aquí són de Barcelona o de Rodalia, i bé, sento que ahir no guanyés el Barça a Madrid, però aquest resultat hagués estat impossible si el Cruyff encara hagués estat a l'equip, però això fa molt de temps i alguns potser no sàpiguen ni qui era el Cruyff, però per a mi certament era un heroi de la meva joventut. Bé, presentaré una ponència aquest matí sobre el frau electrònic. No és un cibercrim o crim electrònic que estigui avui al programa com la pornografia infantil o el stalking o el bullying, sinó que són delictes que tenen implicacions financeres que es fan per tecnologies de la informació i la comunicació. Això és el frau electrònic. Com ha esmentat l'Antonio fa poc, és una ponència força especial perquè és infreqüent a criminologia que algú combini els resultats de la tasca quantitativa amb els resultats de la tasca qualitativa, però la meva presentació certament és un híbrid. En part té a veure amb l'estadística i en part té a veure amb els resultats de grups d'enfocament amb víctimes del frau electrònic. Per tant, òbviament, quan parlo de la prevalència
del frau electrònic, doncs ho faré presentant estadístiques i després esmentaré l'impacte del frau electrònic sobre les víctimes i utilitzaré els resultats dels grups d'enfocament. Bé, primer vull parlar una mica més sobre la definició. El frau electrònic es pot definir com els fraus per obtenir un guany financer amb persones que fan transaccions a internet. Per tant, això inclou, per exemple, la prestació d'articles comprats per internet o la facilitació d'articles comprats o pagament a través d'eBay o mercats similars. I això, per suposat, ara és molt freqüent a tots els països occidentals i hi ha casos especials de frau electrònic que són els anomenats els enganys avançats que amb freqüència són comesos per persones d'Àfrica Occidental com a Nigèria, que es coneixen també com els fraus de Nigèria. I després hi ha una altra categoria que vam veure durant l'estudi que crec que també és molt freqüent i està augmentant i que és fer frau o defraudar a gent que has conegut en un lloc web de cites. Hi ha algú que s'enamora d'una persona en una pàgina web d'aquestes i l'altra persona que no està enamorada demana diners. I potser sigui més comú que el que molta gent creu. Hem entrevistat algunes de les víctimes d'aquest tipus de frau. A molts països, els governs han creat serveis d'ajut especials en què pots dir que has estat la víctima d'un frau electrònic. Per exemple, als Estats Units hi ha el Centre de Reclamacions sobre Frau a nivell federal i cada any publiquen el nombre de ciutadans americans que han estat víctimes de frau a través de tecnologies de la informació i la comunicació, però òbviament aquests centres de reclamació només et mostren la punta de l'iceberg, només et mostren els fraus que s'han denunciat. Si realment vols saber quina és la prevalència d'aquests problemes, has de fer recerca a través d'enquestes. Hi ha diversos països on els governs han finançat aquestes enquestes de victimització en què es demana una mostra de la població si en els darrers 5 anys o 12 mesos han estat víctimes d'un delicte. I jo sé que aquestes enquestes s'han portat a terme de forma repetida a Barcelona i també a Catalunya. I crec que Barcelona va ser potser la primera ciutat d'Europa que va portar a terme enquestes habituals de víctimes d'aquest tipus de frau. I en algunes de les enquestes, no sé o no conec la que es va fer a Barcelona, però sí la del Regne Unit, la British Crime Survey, la BCS, han afegit una nova pregunta sobre ciberdelicte, el qüestionari ho van fer fa alguns anys, i també a l'enquesta nacional de víctimes als Estats Units hi ha una nova pregunta que intenta reflectir la prevalència d'aquests delictes que es cometen a través de les tecnologies de la informació i la comunicació, les TIC. I crec que és important que ampliem l'àmbit de les enquestes de victimització per incloure aquests nous tipus emergents de delicte. Crec que fins i tot es pot dir que la majoria de delictes tradicionals, convencionals, com robatori de cotxes o de cases, s'ha reduït a Europa, però desgraciadament això es compensa per un increment en aquests nous tipus de delictes comesos a internet. Per tant, si volem tenir una recerca actualitzada, hem de centrar-nos també en aquest tipus de victimització. Hi ha també una tendència a la victimologia i la criminologia a centrar-se molt en els delictes greus en què doncs hi ha sang, delictes de sang. Això és la preocupació dels mitjans de comunicació de masses, però també dels criminòlegs. Volen estudiar els homicidis, els assalts agravats, les violacions, i normalment hi ha menys interès
pels crims més de guant blanc, els fraus, es perd una mica de diners, però ja està, es pensa, no, no passa res. Però hi ha un error de concepte molt gran aquí. Les víctimes de frau realment poden estar afectades molt greument, no només financerament, sinó també mentalment. Per tant, crec que és important que la victimologia i la criminologia, doncs, recuperem aquest equilibri i parem molta més atenció als tipus que tenen conseqüències financeres, com són els fraus. Bé, ja he parlat de les enquestes de victimització nacional, tal com s'han efectuat aquí a Barcelona a nivell de la ciutat, i es podria pensar que podríem utilitzar els resultats de les enquestes nacionals per comparar-les amb els resultats d'enquestes nacionals que s'han portat a terme en altres països, i després podrem saber alguna cosa sobre la prevalència d'aquest tipus de delictes més enllà de les fronteres. Desgraciadament això no funciona. Fins i tot si el qüestionari és una mica diferent, els resultats seran completament diferents. Per tant, desgraciadament no es poden comparar els resultats de l'enquesta de Barcelona amb els de les enquestes que portem a terme als Països Baixos cada any, perquè els mètodes de recopilació de dades són una mica diferents, els qüestionaris són diferents, la manera en què es presenten els resultats són una mica diferents, per tant, no es pot comparar. I per això hi ha alguns criminòlegs que fa 25 anys van decidir iniciar una enquesta d'optimització comparativa estandarditzada, l'ICBS, que és l'enquesta de víctimes de delicte internacional. Ara que parlo d'això, recordo que primer vaig proposar la idea de portar a terme una enquesta de victimització comparativa a Europa a una conferència sobre la prevenció del delicte a Barcelona l'any 86. Va ser el primer cop que vaig proposar aquesta idea. I, per suposat, els que feien l'enquesta a Barcelona doncs estaven molt interessats i es van implicar els primers dies. Era una enquesta sobre el terreny i dos anys més tard, l'any 87, es va fer per primera vegada i crec que s'ha repetit diverses vegades. I ara hem portat a terme aquesta enquesta de víctimes a nivell internacional. L'hem fet a més de 80 països. Hem entrevistat en conjunt fins ara a 400.000 persones de tot el món. I primer mostraré de forma molt breu simplement alguns dels resultats de l'ICBS sobre delictes convencionals, robatoris, assalts, agressions sexuals, etc. I veurem que el percentatge de persones que són víctimes d'aquests delictes és el més gran en alguns dels països més desenvolupats o en vies de desenvolupament com Colòmbia o Zimbàbue, com s'hauria d'esperar. Però també podem veure que entre els 15 països amb taxes mitjanes o altes també trobem el Regne Unit i els Països Baixos. Per tant, una de les conclusions que podem extraure de les enquestes de victimització és que la victimització a través dels delictes comuns no només és un problema per a països en desenvolupament, sinó que els que estan una mica millor també mostren unes taxes de victimització relativament altes. Per suposat, ara ja haureu pogut veure on està Espanya, a la taula, està a un nivell bastant baix. Espanya és un país amb un nivell de victimització relativament modest a través de delictes convencionals, i si em pregunteu com es pot explicar això, el principal motiu és que les persones a Espanya viuen en major proporció que el Regne Unit o Holanda a zones rurals. El percentatge de persones que viuen a una ciutat gran és molt elevat al meu país, gairebé tothom viu a una ciutat gran o a prop, i això és diferent a països com Espanya i també França. I crec que això explica, en certa manera, per què Espanya, segons la nostra enquesta, és un país amb un nivell moderadament baix de delicte. Però el tema real avui, per suposat,
és el frau electrònic. I a l'enquesta de víctimes de 2005 hi hem posat algunes preguntes sobre el frau electrònic. El que vam fer el qüestionari l'any 2005 va ser que sempre hi havia una pregunta sobre el frau de consum, si t'havia enganyat alguna persona mentre compraves o venies algun article o una mercaderia. Però després vam fer una altra pregunta al qüestionari. Aquells que van dir sí, que havien estat víctimes d'un frau de consum, els vam preguntar quan havia ocorregut, i una de les categories era quan estava fent transaccions a internet. I així vam poder calcular que, de mitjana, al món occidental, més de l'1% del públic durant un any és víctima de frau per internet. Per tant, és un percentatge força elevat. Una de cada 100 persones experimenta aquest tipus de frau en 12 mesos. A més, és interessant veure que hi ha variació entre països. Als Estats Units és més del 3%, i Anglaterra i Gales és del 2%, i és el Regne Unit, conjuntament, era del 2 al 4. O era el 4, també. I és un resultat interessant. I com podem explicar que el nivell de frau basat en internet és el major, per exemple, en Estats Units i el Regne Unit, però també a Alemanya? Crec que la primera hipòtesi és potser que el nivell de frau electrònic es basa sobretot en la penetració d'internet. A països en què més persones tenen accés a internet, doncs hi haurà més persones que patiran el frau electrònic. Això té molt sentit, però això no quadra massa bé amb els resultats, perquè, per exemple, no sé exactament on està Finlàndia. Finlàndia està gairebé a la part de baix. És el país amb la major penetració d'internet del món. Tots els finesos, totes les llars fineses tenen accés a internet ràpid. Per tant, això no s'explica completament per l'ús d'internet. I penso que es deu a que probablement el que sigui més important que la penetració d'internet, doncs sigui la qualitat de la seguretat legal i tècnica que s'han implementat al país. I aquí podem veure que hi ha moltes diferències internacionals. Als Estats Units, si volem fer una transacció amb el banc per internet, només es necessita una contrasenya molt curta, ja està, i llavors pots fer transferències. No sé què es fa a Espanya, però als Països Baixos és molt més complicat per fer una transferència bancària a través d'internet. Tardes o trigues molt temps perquè hi ha diversos codis i has de fer moltes coses. Així que crec que el motiu pel qual el Regne Unit i els Estats Units el frau per internet és més prevalent es deu a que el govern federal nacional no ha imposat mesures estrictes de seguretat a la indústria bancària. Per tant, en països més de mercat lliure, els ciutadans pateixen més del frau electrònic pel motiu que la seguretat, doncs, és una mica més laxa. I a Europa, a l'Europa continental, les mesures de seguretat són molt, molt més estrictes, i això ajuda. Per a mi això és molt interessant perquè pertany a un grup de criminòlegs que creu que el nivell de delicte en un país sobretot ve determinat per les estructures d'oportunitat. I aquest és un altre exemple d'un delicte que realment es deu a que no a que hi hagi molts delinqüents motivats, sinó que hi ha molts objectius fàcils, moltes oportunitats. I crec que en general, si vols comprendre les TIC, la prevalència del delicte facilitat per TIC, doncs jo us aconsellaria que us miréssiu les estructures d'oportunitat. Per això explica el que passa al país molt més que els factors socioeconòmics o les personalitats dels delinqüents. Això probablement doncs no t'expliqui tant. Per tant, aquest és el resultat de l'enquesta ICBS el 2005, el 2010.
vam poder realitzar l'enquesta en només 5 països europeus i vam posar una pregunta nova i també volia mostrar alguns dels resultats d'aquesta pregunta. Tenim una pregunta sobre frau en targetes de crèdit o dèbit que està relacionat al frau electrònic però no és el mateix. Aquesta és la forma més comuna del que ara anomenem del robatori d'identitat. El robatori d'identitat és un gran problema als Estats Units, fins i tot hi ha pel·lícules sobre això, però en la majoria de casos el robatori d'identitat vol dir que algú t'ha robat la targeta de crèdit i la comença a utilitzar en transaccions. I aquí veiem que al Regne Unit gairebé el 20% dels ciutadans experimenta un frau amb la targeta de crèdit o l'ha experimentat els darrers 5 anys i això realment és sorprenent, és un percentatge molt alt. I veiem que aquest percentatge és molt més elevat al Regne Unit que al continent europeu. I crec que això s'explica completament a través de la qualitat de les mesures de seguretat implementades al Regne Unit i al continent europeu. Per tant, al Regne Unit pateixen més el frau electrònic, a internet, però també pateixen més el frau amb targetes de crèdit degut al motiu de que la seguretat o la legislació nacional són dèbils al Regne Unit. I en aquesta enquesta també vam demanar si aquests incidents de frau amb targetes de crèdit s'havien denunciat a la policia i aquí podem veure que aproximadament només un de cada 3 d'aquests tipus de delictes es denuncien a la policia. I això és interessant perquè mostra que aquests tipus de fraus doncs és menys probable que es denunciïn que molts altres tipus de delictes. Perquè aquí mostro molt breument el percentatge d'altres delictes normals, comuns, que s'han denunciat. I a Europa Occidental veiem que gairebé és el 60% de tots aquests delictes, robatoris, etc., assalts que es denuncien a la policia. Per tant, podem concloure que el frau electrònic amb targetes de crèdit és menys probable que es denunciï la policia que la majoria de delictes convencionals com robatoris, furs, etc. I això vol dir que les xifres d'aquests tipus de delictes són molt més elevades. Hi ha molts d'aquests delictes que no es detecten o no els detecta la policia. Mai no s'inclouen a les estadístiques oficials. A més, també van preguntar si la gent estava satisfeta per com els tractava la policia. I aquí he de dir que els resultats són força favorables a la policia. Més favorables que el que jo hauria esperat. Veiem que 2 de cada 3 víctimes que denuncien estan raonablement satisfetes. Crec que això es deu a que no esperaven massa de la policia d'entrada i, per tant, quan les van tractar educadament i van poder utilitzar la denúncia per obtenir una compensació al banc, doncs estan força satisfetes. Però ara parlaré d'alguns dels resultats de la meva recerca qualitativa i després veurem una imatge completament diferent sobre la satisfacció de les víctimes amb la policia. Així que això ha estat la meitat o la part quantitativa de la meva presentació i ara passaré als resultats del treball, la tasca qualitativa sobre l'impacte de la victimització, de l'impacte sobre les víctimes. En els darrers 2-3 anys, jo i alguns col·legues del nostre institut hem efectuat una sèrie de grups d'enfocament amb víctimes de distints o diferents tipus de criminalitat, de delicte. I això és perquè els resultats de les enquestes només et donen una informació molt estreta del que vol dir ser una víctima. I el que volíem era tenir una millor idea de tot l'àmbit d'emocions, problemes, percepcions de les persones que han estat víctimes de distints o diferents tipus de delicte sense idees preconcebudes del que vol dir ser una víctima. No volíem mesurar
quin percentatge ha patit síndrome d'estrès posttraumàtic, perquè doncs vam pensar que això era, ja se suposa d'entrada que molts tenen estrès posttraumàtic. Volíem ser oberts a parlar amb ells i sentir les històries, les seves pròpies narratives sobre el que els havia passat, per tal de poder tenir una perspectiva fresca del que vol dir ser una víctima d'un delicte. I per això vam organitzar grups d'enfocament, així que vam convidar de mitjana 10 persones que havien estat víctimes d'un tipus específic de delicte, només per passar la tarda a una sala, a un hotel, i volíem sentir les seves històries i també especialment volíem sentir com van poder respondre o com responien a les històries dels altres, perquè és la idea d'un grup d'enfocament. No entrevistes una persona, sinó que deixes que parlin entre si i allà estàs escoltant. Així que els convides, els dius, bé, prendrem un cafè, presentes el tema breument i després ho deixes obert. I és el grup el que ha de fer la feina i tu estàs allí com un observador i una persona que escolta. Així que vam fer aquests grups d'enfocament amb víctimes de diferents tipus de delictes violents, abusos sexuals, però també accidents de trànsit greus, gent que havia perdut persones estimades a hospitals, a males pràctiques mèdiques o errors mèdics, també persones que havien sobreviscut a un accident aeri, i després van passar també les víctimes del frau. I un dels grups d'enfocament es va fer amb 10 persones que havien estat víctimes d'un frau electrònic. I els darrers mesos vaig portar a terme grups d'enfocament amb víctimes de tràfic d'éssers humans, d'explotació sexual i explotació laboral, i he de dir que aquests grups d'enfocament no van funcionar tan bé. En principi, espero que d'aquesta ponència traieu la idea de que fer grups d'enfocament amb víctimes de delictes és un mètode de recerca molt eficaç, costa pocs diners i es pot aprendre molt. Però també he d'advertir que amb víctimes de crims o delictes molt greus, pels quals, els quals han estat recentment víctimes i ho tenen molt present, això no funciona. Per tant, per exemple, amb prostitutes explotades no van funcionar, perquè tenien molta por, molta vergonya per debatre-ho obertament. No funciona sempre, però un dels millors grups d'enfocament que vaig fer, i vull dir millor en el sentit que vam obtenir molta informació, va ser el grup d'enfocament amb víctimes de males pràctiques mèdiques. Això va funcionar molt bé, encara que són tipus de víctimes molt sèries, també persones que havien patit un accident aeri a Portugal, però eren holandesos, va funcionar molt bé, i el grup d'enfocament de què parlaré aquest matí amb víctimes de frau electrònic va funcionar molt bé. Tenien històries clares que volien compartir i també van respondre als altres molt bé. I aquí funciona molt bé un grup d'enfocament. Quan no has de fer res, només estàs allí, escoltes i aprens molt. Aquest és el millor grup d'enfocament. So in this, així que vam organitzar aquests grups d'enfocament amb persones, però que és molt important quan fas aquest tipus de recerca també és molt important com trobes els participants, com contactes amb ells. En aquest cas vam utilitzar un programa de televisió als Països Baixos sobre frau i ells estan en contacte amb moltes persones que han estat víctimes de frau i volen compartir la història amb el programa de televisió. Tenen una gran base de dades amb víctimes i nosaltres vam obtenir les adreces de les persones i les vam convidar a aquest grup d'enfocament. I teníem un grup de 10 persones, hi havia un bon equilibri de gènere, 5 homes i 5 dones, i pel que fa a procedència social era força mixta. Teníem persones amb poca educació i unes altres persones de classe mitjana força sofisticades. Hi havia dues víctimes del que jo anomeno
un frau en aquest que demanen fons de Nigèria, que és força típic. Molts probablement hauran rebut missatges de correu electrònic a l'ordinador sobre una herència, coses d'aquest tipus. És molt estúpid, però segueix funcionant. Encara passa, i és sorprenent. I el que és sorprenent és que normalment, quan obres el missatge, immediatament veus que aquesta persona no parla anglès, perquè l'idioma, el llenguatge, és molt poc sofisticat. El Regne Unit es va fer una recerca sobre això i vam veure que utilitzen deliberadament aquest llenguatge estúpid, perquè si utilitzen un que sigui correcte, hi haurà gent que comprengui la diferència entre un bon anglès i un mal anglès. I quan enganxen algú i aquesta persona no és prou llesta per comprendre que és un anglès molt dolent, tenen una millor probabilitat de treure'l aquesta persona. Així que deliberadament es centren a gent amb un mal nivell d'anglès. No és que el seu anglès sigui tan dolent, és un trick, per un truc, és un engany per utilitzar aquest tipus d'estratègia. Però segueix funcionant i és un gran negoci a tota Europa, crec. I després vam tenir dues persones que havien estat enganyades per eBay, van començar a vendre o comprar a través d'internet, i sis persones, i això potser va ser la part més colpidora dels grups d'enfocament, que van ser víctimes de frau amb persones que van conèixer a través d'una pàgina web de cites. I la majoria de persones perpetradors venien també d'Àfrica Occidental. No s'anunciaven necessàriament com nigerians, deien estic a Florida, o em vaig divorciar recentment, o bé, després me'n vaig anar de viatge, un viatge de negocis, i vaig tenir problemes a Lagos, llavors estava a Lagos, però no, bé, continuava allí, però no para aquí. I ara vull parlar una mica sobre aquest grup d'enfocament. Encara que eren només 10 persones, i per algú que ha entrevistat 400.000 persones de tot el món és molt poc, però crec que de vegades 100 o 10 persones poden ser tan interessants com 400.000, perquè sents històries que no sentiries si les entrevistessis d'una manera molt estructurada com faig a l'ICBS. Ara, primer, voldria centrar-me en algunes de les històries individuals perquè crec que cadascuna és interessant. De vegades el problema amb un grup d'enfocament és que una o dues persones intenten dominar el grup. És un problema a tots els grups i també als d'enfocament. I en aquest cas en particular hi havia una dona que immediatament va prendre la paraula i que era extremadament dominant i interrompia a tothom que volia dir alguna cosa. Ho vam deixar passar els primers 10-15 minuts i els altres es van irritar i la van començar a interrompre. Era una dinàmica de grup força interessant. Aquesta senyora, la dominant, havia perdut un oncle que havia mort en circumstàncies sospitoses en una residència d'ancians. I ella va esbrinar que una altra persona que vivia allí havia estat víctima d'una estafa d'un nigerià i havia perdut tota la pensió en aquest engany. I va intentar recuperar els diners defraudant el seu veí, aquest holandès. Això victimològicament és molt interessant, perquè pensem en les víctimes i els perpetradors, però hi ha realment molts solapaments entre víctimes i perpetradors. I una dinàmica molt interessant és que, certament, no és tan infreqüent que algú que s'ha convertit en una víctima intenti compensar les pèrdues convertint-se en la persona que perpetra també el delicte. I és un cas interessant, algú que ha perdut tots els diners en un frau, per exemple, en un frau fet des de Nigèria, intenta enganyar algú altre per recuperar els diners. Per tant, això és el que va ocórrer. Aquesta víctima va defraudar a un ancià al mateix hostal i probablement el va enverinar per cobrir-ho.
per ocultar-ho. La dona era parenta d'aquest oncle i va esbrinar que hi havia un engany nigerià al darrere. També va entrar en contacte amb aquests nigerians, perquè era una dona molt activa, realment volia saber què havia passat. El grup, doncs, ella deia que la, era molt contrària a la policia, perquè deia que la policia no l'havia ajudat prou, tot i que havien fet una certa investigació sobre aquest mort sospitosa, però no van poder trobar res. I ella tenia la idea, i crec que estava una mica obsessionada, doncs pensava que hi havia un grup de nigerians que fa tots aquests fraus enganys, quan les altres víctimes van començar a explicar les seves pròpies històries. Ella intervenia immediatament i deia, això també va passar al meu cas, probablement siguin els mateixos, hauríem de perseguir-los. Ella pensava que tots aquests fraus realment, doncs, era un grup de Lagos el que els feia i estava una mica obsessionada. I l'altra persona que va ser enganyada d'aquesta manera, un frau força avançat, era una altra dona amb força educació, que no era massa ignorant, però era una mica ingènua. Realment no coneixia o no sabia res sobre aquests enganys nigerians. Rebia aquests missatges, tenim una herència, però és difícil de cobrar, primer hem d'anar a un notari, però si em pogués ajudar amb això, llavors li donaríem un 20% dels 10 milions. I aquesta dona realment no necessitava diners, no era avariciosa, però va pensar, això està molt bé, ara probablement ho pugui donar beneficència als orfes a Nigèria. I va dir, sí, doncs obriré el meu compte, us pagaré diners perquè pugueu obtenir els diners i després utilitzaré els diners per a beneficència, per als orfes a Nigèria. I els que l'enganyaven immediatament van dir, això és meravellós, és una idea meravellosa, és el que esperàvem trobar. No donarem el 20%, donarem un 40%. I llavors obrirem immediatament aquesta beneficència a Nigèria. I ella va començar a pagar i en total va pagar, crec, 100.000 euros. Aquests delinqüents o estafadors. I ella no estava tan traumatitzada com la primera dona, però sí que va dir que la seva confiança, doncs, s'havia abusat de la seva confiança, però sobretot es culpava a si mateixa pel fet de ser tan tonta. Així que va perdre tots aquests diners. La policia no se la va prendre massa seriosament, li van dir, bé, potser això és una mica de frau, però no és un cap delicte. I crec que això és molt, molt important d'entendre. I, a més, què pot fer la policia amb quelcom que passa a Lagos, a Nigèria? Què es pot fer en un petit poble d'Holanda anar a Lagos? I aquesta és la resposta estàndard amb aquest tipus de problemes. I també és, deu ser el mateix a Espanya. I és cert, però què pot fer la policia en aquests casos? Els altres dos eren fraus d'eBay, no entraré en detall, però en certa manera eren interessants, perquè un dels casos era que un home va provar de vendre una càmera per eBay i la va comprar algú a Nigèria. Llavors el nigerià va dir, envio $300 a un compte bancari a Itàlia, però desgraciadament he posat un zero al darrere, són massa diners. Així que m'hauries de tornar la diferència i llavors cobraràs. Realment era un frau força obvi i aquest home no s'ho va passar, no va pagar. Però va venir el grup d'enfocament també perquè estava molt intrigat per tot el fenomen. Volia sentir les històries dels altres. Era més una persona que escoltava el grup que una persona que parlava. I l'altre era una mica similar. Bé, això, el que és habitual a eBay és que proven
de crear una complicació, demanen diners per avançats i llavors com a víctima perds alguna cosa. I llavors tenim les 6 persones que havien estat víctimes del que jo anomeno fraus, pàgines web de cites. No sé si això és comú a Espanya, però jo, quan jo vaig fer la recerca als Països Baixos no era tan comú. Però això s'està convertint en una plaga. Les persones introdueixen els noms a aquestes pàgines web per entrar en contacte amb persones ingenues a les que poden defraudar. La primera persona, bé, també he de dir que potser els holandesos estan especialment sensibilitzats, perquè com el Cruyff parlen tots els idiomes del món, els holandesos es pensen que parlen anglès molt bé, fins i tot quan tenen molt poca educació, pensen que no tenen cap problema amb l'anglès i entren fàcilment a pàgines web de cites amb persones angloparlants, és molt comú. I les persones que fan aquests fraus o que van rebre aquests fraus tenien molt poca educació. Eren persones simples de parts o zones rurals dels Països Baixos que van entrar a un lloc web per trobar una parella. El primer va trobar una parella que era un oficial americà que servia a Iraq. Llavors estava molt sol, tenia una vida molt estressant perquè era la guerra d'Iraq i necessitava una parella, i va ser aquesta dona holandesa. I realment com ho van fer, bé, és impressionant. Després dels missatges inicials, de l'intercanvi de missatges, va dir: soc un home divorciat, tinc un fill que troba molt a faltar la seva mare perquè va morir, bé, era vidu, i li agradaria tenir una fotografia de la nova parella o persona enamorada del seu pare. Aquesta dona va enviar una fotografia molt bonica, que no era per ell, era pel fill, perquè el fill volia tenir una nova família. I llavors va patir un accident, necessitava diners, i ella va començar a enviar diners a petites quantitats. Les quantitats van anar creixent i finalment, quan ella va dir: no tinc diners ja, ell va dir: bé, doncs torna a rehipoteca la casa. I ella va, llavors ja va pensar que això no estava bé, va anar a la policia i la policia se'n va riure, bàsicament. I ella va, realment va estar molt sorpresa, i els seus amics, la família se'n van riure, ho va escriure en un blog a internet i només va obtenir reaccions molt cíniques, no hi va haver cap mena de comprensió. Tothom li va dir: bé, això és una broma, com pot ser tan estúpida? I ella també se sentia molt estúpida, però era perquè estava sola i buscava una nova parella, era la seva motivació. I hi va haver també un cas similar. Bé, s'han dit que això passa amb freqüència. Va ser a Nigèria un altre cop, però aquest senyor tenia un contacte amb l'ambaixada holandesa a Lagos, que això li portava més confiança. Va enviar els diners a través de l'ambaixada. Aquesta persona no existia, però tothom li va dir que treballava a l'ambaixada i ella no ho va comprovar, aquesta persona va sospitar, i l'home de l'ambaixada li va trucar, va dir que això era terrible perquè aquesta persona havia estat detinguda per la policia per les seves sospites i ara estava a la presó i ella havia d'enviar diners perquè pogués sortir de la presó, etc. Per tant, tenen molta imaginació en la manera en què treuen els diners a la gent, i per tant cada cas et dona informació que mai hauries pogut imaginar tu mateix. El que també és molt habitual, i
Això també va passar als dos homes que estaven entre aquestes sis persones, és que de vegades fins i tot els conviden a anar a Nigèria i coneixen a la dona. En aquest cas no van mantenir relacions sexuals perquè no van tenir temps, però sí que hi va haver un contacte real, que era completament fals, per altra banda. Però això va fer creure als homes que realment havien trobat una parella. I llavors van començar a enviar molts diners. I normalment s'enviaven perquè la parella havia patit un accident de trànsit. Així que els deien que anirien a Amsterdam per un cap de setmana llarg, però anar a l'aeroport les atropellava una moto i estaven a l'hospital. I podem imaginar que a Nigèria l'hospital, si no pagues immediatament, et deixen morir. I s'havien de transferir diners immediatament perquè aquesta dona no podia pagar i així podria sobreviure. I bé, i a més aquestes persones van perdre molts diners, però també he de dir que una d'elles a mi em semblava una mica tenir una addicció. Eren persones molt solitàries, socialment aïllades, i s'havien convertint en addictes a trobar parelles a pàgines web de cites, fins i tot quan sabien que moltes eren fraudulentes. Però estaven enganxades a l'aventura de portar a terme aquestes relacions falses, perquè és millor que no tenir res. Així que continuaven sent víctimes amb petites quantitats de diners i amb els mateixos preus, però no podien evitar-ho. I aquí és on les dones del grup immediatament es van mostrar molt actives. Volien salvar aquests dos homes i després dels grups d'enfocament se'ls van endur per parlar. Així que hi havia molta empatia mútua en aquests grups d'enfocament, el que és quelcom que he vist amb molta freqüència. Bé, i ara, per arribar a algunes conclusions generals, vam veure que les històries de la gent, les experiències de victimització i l'experiència de denúncia a la policia era una història integrada. I això també ho he vist en víctimes de males pràctiques mèdiques, fins i tot les de l'accident d'aviació, i per la víctima, l'experiència de ser una víctima i l'experiència de no haver rebut massa suport de l'entorn a la policia es converteix en una història. Per tant, els victimòlegs distingeixen entre la victimització primària i secundària, i en les històries de les víctimes normalment tot això és una història completa. I en aquests casos he de dir que l'ira es dirigia més envers la policia, que no s'havia pres el seu cas seriosament, que envers els perpetradors. Però certament era una història llarga i trista. I podem concloure que les víctimes havien estat manipulades realment per professionals. I sobretot el cas de la pàgina web de cites és tan interessant per algú que comet un frau perquè realment crees una relació i dones molta informació sobre tu mateix, i això és el millor per als fraus, perquè poden fer un perfil de la teva persona, poden entendre quin tipus de persona ets, així que ja saben quins són els botons per treure tot el que puguin de tu. I aquesta idea, o si saps que aquesta persona vol fer beneficència, tens el perfil de la persona, saps que és algú que vol fer el bé, que vol marcar una diferència pels altres, i saps on estan els seus punts febles i on pots prémer els botons per obtenir diners. Per això crec que aquestes pàgines de cites són molt perilloses, perquè es dona molta informació sobre un mateix i és el que necessita algú que cometa un frau. Quanta més informació té, doncs més intel·ligents seran els seus trucs per treure't els diners. I això és el que passa en tots aquests casos. Les víctimes mateixes, en aquests casos, no estaven motivades per la cobdícia, sinó per motius personals. Estaven soles o volien tenir contactes.
com passa amb altres tipus de frau, realment, en aquest cas, doncs, no era com passa amb les víctimes d'altres fraus. Excepte en el cas d'eBay, en tots aquests casos eren persones insegures, havien perdut la confiança i es culpaven. Havien perdut molta autoestima, se sentien una mica estúpids pel que havien permès que passés. I això ja ho he esmentat abans. En particular, també en aquest grup d'enfocament, van escoltar molt atentament les altres històries, a part d'aquesta dona que estava tan obsessionada, i al final van provar de donar consells, i aquest grup d'enfocament va acabar amb la idea que s'hauria de crear un grup d'autoajuda, ajudar altres persones amb experiències similars, i es volien convertir com en activistes. I és quelcom que vaig comentar ahir a la nit al sopar, és un aspecte que no es té en compte, la victimització. La victimització, en freqüència, doncs, provoca que et converteixis en un activista, que sentis que allò que t'ha passat t'ha de servir per ajudar altres persones a que no siguin víctimes de la mateixa manera. I crec que és un aspecte molt positiu de l'experiència de victimització, perquè realment desperta motius molt bons a les persones per a voler protegir a d'altres i que no experimenten els mateixos abusos. I això va quedar molt clar en el grup d'enfocament. Així que la conclusió és que el tipus de victimització que he comentat aquí, la meva presentació, els fraus electrònics, els fraus facilitats per TIC, s'han convertit en quelcom molt comú i ho seran possiblement més en els propers anys. Quan vaig començar com a criminòleg, tots estàvem obsessionats amb els robatoris, homicidis i els robatoris a cases, però crec que ara això no és tan important, hi ha nous tipus de delicte que hauríem de tenir en compte. I el meu missatge final és que crec que tendim a subestimar les conseqüències d'aquest tipus de delictes, perquè les persones, doncs, no hi ha ningú que les agredeixi físicament, només es perden diners, però el que és molt típic de la victimització, els delictes, és la pèrdua de confiança en altres persones, el que assumeixes d'altres persones, com vius amb altres, com convius, doncs tot això es perd. I es fa miques la imatge de les altres persones, perds la confiança en altres persones i també pots patir una pèrdua d'autoestima. I per aquests motius, encara que no es vessa sang, en aquests delictes són tipus molt importants de victimització i hem de fer-hi més atenció i pensar en com podem donar suport a aquestes persones. I això també és important per a la policia. Crec que la policia no pot fer massa en aquests casos, però hauríem de comprendre que aquestes persones han estat víctimes i tenen el dret a ser tractades amb respecte i consideració i que no se n'enriguin. Aquesta era la meva conclusió que vaig manifestar a la policia holandesa. Els vaig dir que la manera en què tracten aquestes persones hauria de ser més respectuosa i hi hauria d'haver més comprensió sobre el que els hi ha passat. Encara que és poc probable que es pugui investigar això amb èxit, però això no hauria d'evitar que se les tractés bé. I això és tot. Gràcies. Bé, tenim encara uns minuts per el torn de preguntes. Si no m'han informat malament, continua sent la línia 4. Llavors, endavant. Ok, endavant, Marc. Bona. Sí, disculpes, però si la persona que fa la pregunta no utilitza el micròfon, no es pot traduir. Sí. No, there was one was about a camera and the other was a... Sí.
No, era un frau amb una càmera i l'altre era un cotxe. Només dos casos. Ah, this, ah, that's... No. Okay, now I understand you. No. És la pregunta. Probablement a l'enquesta general hi havia molts més casos, però en aquest qüestionari no és possible entrar en detalls i preguntar què era exactament. No hi ha espai. No hi ha prou espai al qüestionari. Però sí que es podria fer una enquesta a Espanya amb la nostra metodologia, preguntant si has estat víctima d'un frau a internet, i després l'altra pregunta podria ser què ha estat aquest frau. Però com que el percentatge és superior al 1%, si tens una mostra prou gran, podries preguntar a la gent què era. Sí, la teva idea és factible, però jo no ho vaig fer. No vaig fer les preguntes després. Només vaig preguntar si es va denunciar a la policia i si la persona estava satisfeta. Ja està. Sí, hi ha una pregunta online. Demana si és possible ampliar la descripció del perfil psicològic del perpetrador, que sembla que ha definit com a solitari. Si podia ampliar el perfil psicològic d'aquest perpetrador. El perfil de la víctima o... No, del perpetrador. Ah, the perpetrators... Els perpetradors... Sí, d'una enquesta important d'Estats Units, de Becky Shadow, que es pot buscar per Google, han fet molta recerca sobre el frau en ancians als Estats Units, finançat per l'Associació d'Ancians als Estats Units. Han fet molta recerca i enquestes sobre els perpetradors, i realment deia que eren persones que no tenien cap mena de comprensió. Eren delinqüents durs, cínics, que s'enreien de les víctimes. Per tant, no donaven una imatge massa bona dels perpetradors. Realment eren persones terribles, que eren recidivistes, com recidivistes. Segueixen fent això, guanyen molts diners i realment no tenen cap remordiment ni tenen cap mena de comprensió per les víctimes. En certa manera, gaudeixen de fer-ho. És la impressió que vaig obtenir d'aquesta recerca de Becky Shadow, que podeu mirar-vos. Van fer molta feina utilitzant instruments de recerca entre ancians als Estats Units. Aquí, sisplau. Hi, Jan. You talked about... Sí, hola, Jan, has parlat d'internet com una manera de cometre delictes o victimitzar algú, i la pregunta seria si podem pensar en internet com una manera de resoldre els crims o els delictes, o utilitzar-ho en resposta a aquest tipus de delictes. Bé, és una pregunta una mica oberta. El que sé de molts països al Regne Unit i el meu propi país, els Països Baixos, és que la policia ara convida la gent a denunciar delictes en línia. Això sembla ser molt pràctic per les víctimes i la policia, però jo sóc molt escèptic sobre això, perquè he vist que en molts països el nivell de satisfacció de les víctimes que denuncien és estable o redueix, el que és estrany, perquè tenim molta més atenció per les víctimes que fa 10 o 20 anys, però el nivell de satisfacció està baixant. I penso que el motiu són les denúncies en línia, perquè segueix sent un mitjà força fred, no és massa humà, de denunciar el que t'ha passat a l'estat. Quan tens alguna persona, un detectiu de la policia que t'escolta i et comprèn, tens una trobada personal, i crec que això ho aprecien més les víctimes. Les víctimes estan en una posició sensible, doncs estan tocades emocionalment i volen parlar amb la policia, i si els diu fes-ho en línia o per internet, no crec que això sigui satisfactori. Així que per delictes més greus crec que no s'hauria de promoure la denúncia en línia. És millor tenir una entrevista personal amb la víctima a la comissaria. I una altra possibilitat, i Becky Shadow
van treballar-hi van iniciar campanyes preventives, campanyes informatives en línia entre ancians per alertar aquestes persones de què vol dir obtenir un missatge sobre herències de Nigèria. Així que van intentar donar informació als ancians per internet i ara estan treballant en un disseny de recerca molt extens en què donen informació en línia a uns centenars de milers de persones ancianes als Estats Units i l'any següent es miren si la informació ha reduït el número de persones que són víctimes del frau electrònic i ho comparen amb els centenars de milers que no van obtenir aquesta informació, ho estan fent ara. Així que aquesta és una manera d'utilitzar internet per a la prevenció de delictes i campanyes informatives per a la prevenció de delictes. I crec que té sentit perquè la gent que són els objectius de fraus en línia també se'ls pot et pots posar en contacte amb aquestes persones per alertar-les del perill. Així que estic d'acord, hi ha un potencial aquí també. Però aquestes denúncies en línia a la policia, doncs jo no crec que siguin una bona idea. I ho poso. I have a question. Sí, una pregunta metodològica. Voldria saber si ha fet aquests grups d'enfocament en altres països, a part d'Holanda, perquè ha dit que aquest grup era, es va fer a Holanda, i amb holandesos n'han fet altres països europeus o ho té previst? I també sobre la comparabilitat, ha dit que les enquestes quantitatives no són massa comparables, degut a diferents factors, però creu que un grup d'enfocament seria comparable si es fes entre diferents països europeus? Sí, l'enquesta és comparable, l'enquesta europea és comparable perquè és estandarditzada. I en segon lloc, només he fet grups d'enfocament al meu propi país. És molt important que tinguis les competències lingüístiques per fer un grup d'enfocament, així que no em veig fent un grup d'enfocament en un altre país, potser al Regne Unit o als Estats Units, però sé que el grup d'enfocament s'ha utilitzat de forma àmplia als Estats Units amb dones víctimes de violència domèstica. Aquí crec que és on s'ha desenvolupat la metodologia, però pel que sé, som dels pocs que han fet grups d'enfocament en víctimes d'altres tipus de violència o fraus. No és tan comú encara la victimologia. Conec un col·lega belga que ho va fer amb víctimes a nivell d'instituts. Va fer grups d'enfocament amb adolescents belgues a Gant. I la darrera pregunta també, crec que seria molt interessant fer un estudi comparatiu a diferents països amb grups d'enfocament. I crec que probablement veurem que molts dels temes que apareixen, perquè això és el que fas en un grup d'enfocament, deixes que apareguin temes, no els imposes, doncs seran molt similars, però també podries trobar que els temes són diferents. Jo esperaria que hi hagués molts aspectes comuns en l'experiència de ser una víctima, sobretot a països occidentals. Per tant, em sorprendria molt si ho fessis a Espanya i no trobessis que les narratives de la víctima no s'integren o no integren la victimització primària i secundària. Doncs seria molt sorprenent realment si això no aparegués. I, per exemple, també estaria molt sorprès si no funcionés a Espanya. El fet que funcioni vol dir que hi ha una narrativa. Doncs dones la volta a la taula i dius, comença amb la història, i hi ha una història. Aquesta és la meva experiència, hi ha una història d'almenys 5 minuts perquè les víctimes, doncs una manera de fer front al trauma és fer una història. Ho comparteixes amb altres, amb tu mateix, i penses. Gairebé totes les víctimes de delictes greus tenen una narrativa preparada i per això funciona tan bé. I em sorprendria molt si ho fessis a Irlanda i no hi hagués històries. Crec que sí, hi haurà molts resultats comuns. Però pel que sé, no s'ha fet mai. No conec
cap grup cap estudi de grups d'enfocament internacionals, no. Tenim temps per una altra pregunta. Hola, bon dia. Mira, m'agradaria fer la pregunta de, en els casos que he explicat concretament dels grups d'enfocament, que hi ha un problema de confiança. O sigui, aquestes persones que els ha passat tot això podia ser extrapolable a qualsevol altra persona, o sigui, qualsevol altra societat. Llavors, com es pot limitar aquest... com es pot corregir aquesta confiança que tenen en el medi? O sigui, jo crec que és més problema del medi que no del modus operandi, perquè l'autor, diguéssim, està fent una tasca que la podia enganyar-nos a qualsevol. O sigui, podien caure en el parany qualsevol persona. O sigui, com es pot limitar tot aquest ús del medi? Yeah, well, I must say that... Sí, la idea que hem de tenir campanyes d'informació a gran escala, per exemple, els fraus nigerians, doncs això és quelcom que té molt sentit. Fa 20-30 anys, quan la prevenció dels delictes estava de moda, hi havia moltes campanyes televisives per informar a la gent sobre com protegir-se pels robatoris a casa o altres tipus de robatori, que eren molt freqüents, sobretot a Anglaterra, el govern va invertir molts diners per persuadir a la gent que es protegís per evitar aquest tipus de delictes. Crec que ara vivim en una era en què els governs haurien de finançar campanyes informatives per alertar la gent sobre el perill dels fraus nigerians, perquè segueix sent un negoci multimilionari. Continua, hi ha moltes persones ingènues que s'ho creuen. Així que crec que les campanyes informatives serien recomanables per reduir aquest tipus de fraus. I crec que no seria massa complicat. Es pot explicar fàcilment a les persones amb un missatge breu què és aquest frau nigerià. Enviant-los un frau d'aquest tipus i explicant després, a la part inferior, què és un frau d'aquest tipus. Es podria fer sense massa despeses. Per tant, és estrany que només als Estats Units i una mica a Corea i al Japó, doncs el govern fa alguna cosa al respecte dels països europeus, els governs no intervenen. Hi ha més consciència sobre els delictes a partir que Corea del Sud i Japó i Austràlia, que Europa, no sé per què. Però si ho busques a Google, trobaràs que la majoria de la literatura ve de Corea i Austràlia, i una mica Estats Units. No hi ha massa literatura europea. Potser siguem una mica lents per comprendre el que passa. Bien, acabamos aquí la conferencia inaugural. Espero que hayáis disfrutado de esta siempre interesante y dinámica presentación de Jean Van Dier. Participar en la jornada, este año la tercera que organizamos la UOC con el Centro de Estudios Jurídicos. Dar las gracias de nuevo a Jean Van Dier por participar en esta tercera jornada y estar disponible como siempre. Y bueno, en estos momentos tenemos una pausa café aproximadamente hasta las 11. A partir de las 11 se empezará la primera taula. Bueno, que tengáis buen café y hasta ahora.